En aquell temps comença a publicar els seus poemaris. També va traduir a l'anglès les obres de clàssics catalans com Salvador Espriu, Mercè Rodoreda, Maria Àngels Anglada, Maria Mercè Marçal i Olga Xirinacs. La seva obra ha estat traduïda a l'anglès i a l'alemany. És coautora de l'antologia Paisatges emergents, 30 poetes catalans del segle XX, en 1999. Ha participat en els llibres d'assaigs Cartografia del desig, 1998, i Memòria de l'aigua, 1999. 7. Això sí que sé el que és, com la sentia. En aquell carrer on, dreta, davant d'una porta, em deien, no se sap res. I aquell anar i venir, com sempre, però amb aquella set insaciable, d'aigua, set que concercava la boca espessa un dia darrere l'altre. Quantes vegades vaig sentir aquelles paraules que, en sospesar-les, em semblaven buides.